línies ferroviàries, tant la de Palma Inca com la de Sineu, la Pobla, van ser de l'enginyer Eusebi Estada. Eusebi Estada va ser l'enginyer que va fer tota aquesta infraestructura ferroviària, però també les estacions, etc. Aquí tenim un plano de 1877 de com havia de ser l'estació de Sineu. Aquesta primera estació, que no és l'edifici actual de viatgers que hi ha ara mateix, Eusebi Estada la va dissenyar en 1877, que només tenia, per exemple, aquí com podeu veure, un sol aiguavés. Això feia que fos una de les estacions més senzilles que hi havia a Mallorca. No sabem si se va arribar a fer només amb un aiguavés o amb dos. La qüestió és que després va acabar sent una estació doble vessant, com la imatge que tenim aquí. Com la imatge que hi ha aquí. Això era l'edifici de viatgers de la primera estació. Era una estació molt senzilla. De fet, era bastant característica perquè no s'assemblava en res a cap altra de les estacions que hi havia en tota la línia de Palma Inca. En general, el conjunt de les estacions no és que fossin edificacions molt majestuoses ni molt mancos, sinó que eren per ser d'utilitat, però sí que tenien un caràcter més diríem, més sobri, més elegant, que per exemple, el que era la primera estació de Sineu. Aquesta primera estació de Sineu s'apareixia bastant a l'estació de la Pobla, que se conserva encara a dia d'avui, o l'estació de Sant Joan, aquesta és l'estació que hi ha també aquí de vora, i la primera estació, per tant, era una estació molt similar d'aquestes característiques, que era molt senzilla i que divergeix bastant de lo que avui dia, és a dir, si ara mirem l'estació, de lo que avui dia de lo que avui dia és l'estació, l'edifici de viatgers. El primer recinte que va tenir Sineu, el recinte ferroviari, era molt senzill i només tenia el que era aquest primer edifici de viatgers, molt senzill, després un moll de mercaderies i també provisionalment s'hi va instal·lar una plataforma giratòria per poder fer girar els trens fins a 1879. No se sent. Si te pots... Sí, si podem ampliar el micròfon. I intentaré xerrar més fort. Si t'aixecaves, però clar, has de canviar. És que si m'aixec tapes... El projector. Sí. I el micro? El micro solament ja. Sí, abans anava bé. Sí, jo vols dir aquí, perquè aquí no funciona. No, perquè teníem això. Si pot estar dreta... És que si estic dreta, tapes projector. Tallet, la cadira... Espera. Perdona. No, tranquil·la. Sí. Intentaré xerrar més fort. Continuant per on ho havia deixat. Aquest primer recinte d'estació era molt senzill, destaca de lo que havia estat, de lo que coneixem a dia d'avui, el que és l'estació de Sineu, sobretot l'edifici de viatgers, que és un edifici molt més suntuós. A mesura que va anar creixent l'explotació ferroviària, que l'estació de Sineu va anar tenint més importància, se va anar apostant i van anar creixent no només l'estació de Sineu, sinó també totes les altres estacions. Aquesta, com us he ensenyat, és l'estació de la Pobla, que l'estació de la Pobla tenen moltes similituds. El que era la primera estació, com ja us he dit, l'edifici que hi havia aquí primer a Sineu era com aquest.
De fet, aquí tenim també els planos de Eusebio Estada de l'estació de la Pobla, que com podeu veure eren perfectament iguals, i com ara seguirem veient també, Sineu i l'estació de la Pobla van tenir unes semblances constants. Aquí, per exemple, com us he mostrat ja abans, tenim l'estació de Sant Joan, que eren també la primera estació de Sineu, era bastant parescuda en aquesta, una estació molt senzilla, que de fet la majoria d'estacions, de la resta d'estacions de la companyia Ferrocarrils de Mallorca, no només hi havia espai i cabuda pels viatgers i per les mercaderies, sinó que també hi havia cabuda i acollia tot el que eren els caps d'estació. És a dir, els caps d'estació i el personal d'aquella estació tenia residència fixa a l'estació a la qual estaven destinats. Però aquestes estacions, tant la de la Pobla, com la de Sant Joan, com la de Sineu, no. Tan sols el cap d'estació tenia una simple cambra i no tenia una residència. Aquesta, com vos dic, és l'estació de Sant Joan, i de l'estació de Sant Joan conservam un plano. Tots els planos que veureu són de l'arxiu que conservam als serveis ferroviaris de Mallorca. Conservam un plano amb aquest detall que és bastant graciós, perquè ens mostra, aquí tenim l'espanador de bitllets amb la vestimenta d'aquell moment, i després això és de finals del segle XIX, i podem veure també aquest pagès en la vestimenta clàssica de l'època. Com vos dic, les estacions van anar creixent a mesura que se va anar desenvolupant tot el sector ferroviari, que el tren va permetre en els pobles desenvolupar-se industrialment, fer créixer la seva economia, i també, mentre anava creixent tot això, la infraestructura que se necessitava era molt major. Per tant, les estacions van anar creixent, no només l'edifici de viatgers, sinó en general el recinte. Aquí tenim un plano, que crec que el veig un poc petit, però perquè vos situeu, aquí posa que hi ha la cisterna, no sé si més o menys teniu la cisterna ubicada de l'estació actual, però com veus, és a dir, el recinte de l'estació continuava tot cap a davant, cap als costats i també cap a darrere. És a dir, el recinte de lo que és ara mateix l'estació encara era bastant més grossa, perquè també penseu que era molt important no només els viatgers, sinó les mercaderies. De fet, les mercaderies eren tant o més important que els viatgers, i en els recintes de les estacions se guardaven, se dipositaven totes aquestes mercaderies que després s'havien de traslladar amb el tren. De fet, Sineu, pràcticament tot el que, si no és així ja me pot corregir, sobretot el que es transportava amb el tren eren productes agrícoles, i també hi havia un percentatge molt important de bestiar, concretament de porcs. I també tot això havia de tenir cabuda dins aquest recinte mentre esperaven l'arribada del tren i poder fer el carregament. Aquí també tenim un plano del magatzem. El magatzem no se construeix en el mateix moment que el primer edifici de viatgers, sinó que se construeix després, i aquest magatzem ara mateix també se van construir no només a Sineu, sinó que se van construir a diferents estacions i eren els mateixos. De fet, ara mateix, avui en dia, se conserva aquí a Sineu, també se conserva a la Pobla i també el tenim a Inca, i són els tres edificis iguals. Aquí tenim el que és ja la nova estació, i el que vosaltres vos explicava d'aquest edifici primer, que aquest ja sí que és el que coneixem a dia d'avui, i divergeix molt amb el que era aquest primer edifici que se va fer a 1878. No tenen res a veure, primer perquè aquell només era un edifici d'una sola planta, destacava per la seva senzillesa, i si aquell destacava per la senzillesa, aquest destaca per lo contrari, destaca per la seva majestuositat. De fet, és l'edifici més gran de tots els edificis de viatgers de totes les línies. Penseu que no només hi havia la línia d'Inca, la línia de la Pobla, de Manacor, també hi havia la de Felanitx, hi havia la de Llumajor. És a dir, el tren connectava molt de pobles
i en el final l'estació més important ha arribat a ser la de Sineu. Aquest és un projecte de 1924 que se va inaugurar en 1926 i feia molt poc que s'havia inaugurat també la línia d'Artà. La línia d'Artà el 1921 ja se va fer, també eren uns altres tipus d'edificis perquè ja se van fer en posterioritat en els anteriors, era un altre enginyer que ho va fer i l'estació d'Artà concretament sí que podríem pensar que és més o menys les mateixes dimensions, però aquesta té una planta, és a dir, aquesta té 3 plantes, és l'únic edifici de 3 plantes, l'edifici d'Artà només són 2. Aquest enginyer que va fer aquesta estació va ser en Luis García Ruiz, que era un enginyer de la companyia, i aquest enginyer va ser l'única estació que va fer. Per tant, també és l'única que és d'aquesta manera, té un estil més noucentista, les altres no tenen aquesta tipologia, també perquè són anteriors. I bé, per què se va fer aquesta estació a Sineu tan majestuosa? Trobam en els annals de Sineu de l'any 1914, ja trobam que des de l'Ajuntament se demana la mediació d'en Joan Aguiló perquè faci d'intermediari amb la companyia dels ferrocarrils de Mallorca i se construeixi un nou edifici de viatgers. Clar, aquest edifici tan petit que hi havia originàriament havia quedat més que petit i necessitaven ampliar l'edifici. Per tant, tenim que des de 1914 l'Ajuntament de Sineu ja demana a Ferrocarrils de Mallorca perquè construeixi un nou edifici. En el final arribarà a l'any 1926. Aquí, per exemple, tenim els plànols d'aquesta estació, que com veus és l'única que tenim que són de 3 plantes i després té bastant de detalls que són interessants, com per exemple aquí tenim el plano de la marquesina actual, que encara se conserva, que és aquesta d'aquí. És aquesta marquesina. Després aquí tindríem el mur de tancament, que també seria un mur que destacaria respecte als altres murs de tancament de les altres estacions. I després tenim també detalls com aquest, que és la taquilla de vendre bitllets. Aquest és un detall curiós perquè, de fet, aquest és el plano i aquesta és una fotografia actual perquè aquesta és l'única de totes les estacions que hi havia que se conserva. Així que intentarem cuidar-la molt i que se segueixi mantenint perquè, ja us dic, és l'única que a dia d'avui ha perdurat. També ha perdurat perquè la resta d'estacions han patit moltes obres, han patit moltes modificacions. En canvi, l'estació de Sineus, com que se va fer, és a dir, ara mateix s'entra perquè fa el tren, entrant per aquest edifici el magatzem, el que era el magatzem, allà hi ha situats els torns. Se va fer que la gent anés per allà i l'edifici de viatgers va quedar intacte. I el que se va fer és que s'ha anat concedint a particulars que han anat explotant els seus negocis i això ha fet que el fet de no entrar la maquinària actual s'hagi pogut conservar i de fet és una de les que se conserva millor tant per de dins com per de fora. Les similituds en l'estació de la Pobla. No només apareixia aquesta primera estació que se va construir, sinó que a la Pobla també demanava, és a dir, la Pobla també va créixer molt i la Pobla també demanava que se construís un altre edifici de viatgers que donés també més importància en el poble, que fos capaç d'assumir les noves necessitats que requeria l'explotació ferroviària i també se va projectar el mateix arquitecte, en García Ruiz, també va dissenyar una nova estació per la Pobla. De fet, en García Ruiz no se va esforçar gaire en dissenyar l'estació de la Pobla perquè va copiar els mateixos planos exactament
i l'únic que li va canviar va ser que aquí a l'estació de Sineu posava el cartell, posava Sineu i aquí posava la Pobla. Això és l'únic que va canviar. Perquè l'estació de Sineu se va arribar a construir i la de la Pobla no. La de Sineu va arribar abans, la de Sineu va ser el 26, l'estació de la Pobla estava projectada cap en el 29 i aquí Ferrocarrils de Mallorca estava immers en unes obres molt importants que van ser l'obra de soterrar la línia de l'estació cap en el port. Això van ser unes obres que van costar moltíssim, una inversió enorme per la companyia. A part, 2 anys després, també havia de construir la doble via entre Palma i Inca per doblar freqüències i això va impossibilitar que la companyia tingués liquidesa per invertir, perquè s'ha de dir que Ferrocarrils de Mallorca era la que pagava aquestes edificacions, no eren els ajuntaments, ni eren altres particulars, ni accionistes, ni res, sinó era Ferrocarrils de Mallorca que assumia plenament els costos d'això. Per tant, Ferrocarrils de Mallorca, a més, també ja era com a les darreres apostes que va poder fer Ferrocarrils de Mallorca per, de qualque manera, intentar salvar la seva economia, perquè ja en els anys 20, pareix increïble però és així, l'aparició del vehicle motor ja estava fent molta competència a lo que era el ferrocarril. Sobretot, la primera classe, els viatgers de primera classe, les mercaderies no tant, però els viatgers de primera classe ja sí que se sentien bastant més atrets pels cotxes, que els hi permetien desplaçar-se més còmodament, amb més flexibilitat i no dependre d'uns horaris fixos com amb el tren. Per tant, també l'aposta per fer noves estacions venia una mica d'aquí, venia d'intentar treure en els viatgers de primera classe que se sentissin una mica atrets. També se van comprar nous trens molt més moderns, més majestuosos, per intentar treure tots aquests viatgers. Aquesta estació, que també és d'en García Ruiz, tampoc se va esforçar en canviar el projecte. Era l'estació de viatgers que hi havia d'haver en el port de Palma. L'any 31 s'acaben les obres de soterrament de la línia de l'estació fins en el port i estava previst que també tingués una estació de viatgers en el port. Aquest era el projecte, havia de ser calcada a l'estació de Sineu i havia de ser calcada a l'estació de la Pobla, que després no va arribar. Finalment aquesta tampoc va arribar i la línia d'esport només va ser en exclusiva de mercaderies. En el final els viatgers no hi va arribar viatgers en aquesta línia. Això fins ara han vist les estacions, però Sineu no només té aquest tipus de patrimoni ferroviari, sinó que també en té altres, com són les obres de fàbrica i en el cas concret els ponts. Aquí tenim el pont d'en Corbera o de Sant Bordils. És un pont de pedra de 4 ulls que se va fer en 1877 i que permet que el tren passi pel torrent de Vinagrella. S'ha de destacar que aquest és el pont més gran que està actualment en servei encara. Aquí tenim la foto de quan se va reobrir la línia, l'any 2003, i després aquí també hi ha una foto que és una curiositat. Amb el magre està escrit aquí una M, l'ET, i aquí 1877. Manuel Lete va ser el contractista que va fer les obres, va fer bastant de contractes de les obres entre el tram d'Inca i Sineu, i ja havia estat un contractista que havia fet les obres de Palma a Inca. També Manuel Lete va assumir, hi va haver un contractista que anomia Josep Alonso, quedeu vos amb el nom de Josep, que va renunciar a les obres
van quedar mitges i en Manuel Lete els va acabar. I això encara és una foto actual, se conserva la clau de la volta, se conserva aquest detall. S'ha de dir que aquest no era el pont més gran que tenia Ferrocarrils de Mallorca. Hi havia 3 ponts que eren més grans que aquests, tots 3 estaven a la línia de Llumajor. De fet, aquest és el pont de les 7 boques, que malauradament la línia aquesta ja no està operativa, però el pont sí que se conserva. Altres ponts. Tenim el pont de la Picardia, que és el pont que està de vora les graveres de Sontell, la carretera entre Sineu i Petra. I aquesta obra, junt amb el pont de la Barraquera, que ara veurem, són uns ponts que SFM va haver d'arreglar l'any 2022 perquè presentaven uns desordres estructurals importants i, com vos dic, són ponts que tenen quasi 150 anys d'història, però que segueixen operatius a dia d'avui, segueixen transportant tots els viatgers de la línia de Manacor i, per tant, han de ser ponts que s'han d'anar constantment reparant i reforçant per poder seguir estant operatius. Però aquesta obra de 2022 que va fer SFM no ha estat l'única que s'ha fet a la història, sinó que entre els anys 30 i 40 ja s'havia de fer un reforç de tot el pont, aquí hi ha el plano, amb un perfil a la boquilla, per evitar que el pont s'obrís. I hi ha una curiositat, que és aquesta glosa, que vaig trobar en Esmel i Sucre, que és la revista de Sant Joan, que diu: el pont de la Picardia 900 duros va costar. I en Pet Dinc que es posant coses que no sabia. El pont de la Picardia 9.000 duros ha costat i ara ha criballat, això és el que jo volia. Vos havia dit que us en recordessin d'aquest nom d'en Josep i el tenim aquí, en aquest Josep o Pep. Després, aquest és el pont de la Barraquera. Aquesta és una fotografia recollida en el llibre de Nicolau Canyelles i a tots dos els hi va passar el mateix, que cap a mitjans del segle XX se va haver de fer una obra important de consolidar aquests ponts perquè ja estaven malmesos, la seva infraestructura ja estava bastant malmesa. Aquesta estava intentant fer en la mateixa perspectiva. Aquí podem veure els operaris fent aquest primer reforç i després aquest és el pont com ha quedat després de les obres que va fer SFM l'any 2022.